l'ADN seria el que altres dirien l'esperit, allò que, que moltes vegades és immaterial, però que et permet eh, refer o reconstruir aquella peça si desapareix, et permet reconstruir la seva funcionalitat o el seu objecte, i et permet que una altra persona que no l'ha conegut mai i no sabia de la seva existència la pugui eh, reutilitzar i la pugui interpretar. Per, eh, per posar un exemple, jo tinc un martell, el martell té una funció, Eh, clavar coses. Jo aquest martell no el puc recuperar, he de recuperar l'ADN, la seva forma, la seva funció, de manera que una persona, un extraterrestre, pogués dir, escolta, això què és, per què serveix, com s'utilitzava i el reconstruïm amb materials moderns i el fem servir. Faríem com un cicle que permet que la, la cosa i el coneixement que hi ha al voltant de la cosa es preservin d'alguna manera per societats futures. Això ho he explicat d'una manera molt barruera, però ve a, això, ve a ser això.